sense por ni recança. Som aquí per fer recordatori d'Emili Darder. Abans d'escriure aquestes paraules, he tornat a mirar una fotografia del seu rostre. La seva mirada intel·ligent i bondadosa. Aquesta mirada que emana claror i civilitat. Aflora el rostre des d'un cor generós i des d'un cap de lucidesa aclaparadora. Avui més que mai el seu exemple marca el camí i ens diu com no hauríem d'estar d'empegueïts d'haver convertit la política en un femer, pitjor encara, en un pou negre del que cada dia és més difícil sortir. Un home que, sense tenir res de material a guanyar-hi, va entendre i practicar la política com un acte continuat de generositat i compromís amb el progrés i el benestar del poble. Difícilment podria entendre que, en el context d'allò que se'n diu una democràcia avançada, s'hagi arribat a un grau de putrescència que amenaça de contaminar les arrels mateixes d'aquesta democràcia. El mataren. La seva vida i la seva mort ens diuen que no tots els polítics són iguals, sinó que cadascú és responsable dels seus actes i que ningú no es pot emparar en aquesta suposada igualtat per esculpar-se o atenuar la culpa. Ell no era igual que els que el feren matar. Els ciutadans honestos d'ara, polítics o no, no són iguals que els corruptes d'ara, polítics o no. El mataren, però la seva vida és un clam contra les polítiques que ara mateix arruïnen el país, la seva economia, la terra, la cultura. El potencial de l'exemple d'Emili Darder no s'ha exhaurit. El temps no l'ha afeblit, al contrari. Si volem millorar, tenim en qui mirar-nos. Que el seu exemple ens il·lumini en la construcció d'un país en capacitat d'autodefinir-se, perquè si no serem definits en els termes més injuriosos i desactivats per l'estereotip